primero agradecer a Ada que haya dado apoyo a la candidatura de Podemos en las generales. De res. Les esquerres ens hem de mantenir unides, sense complexos. Entonces, ¿por qué no me diste tu apoyo en las catalanas? Ara no és el moment, Pablo. Primer, hem de superar el 27S. Mirar endavant i no buscar culpables. Tienes razón. No hay que buscar culpables porque todos sabemos que fue su culpa. Bé, el nom de la candidatura també era un trunyo. Ei, Joan, yo lo que quiero es ganar. Primero tuve la idea de viajar en el tiempo, a enero del 2015, cuando las encuestas me iban bien. Así que Errejón, que es un empollón, inventó esta máquina del tiempo. ¡Wow! ¿Y funciona? Sí, pero hay un problema. Solo retrocede hasta agosto. O sea que no sirve para nada. ¿Tornem a ser agost? Hosti, doncs vaig a buscar-me i a dir-me a mi mateix que no em presenti a les eleccions. Lluís! Lluís, no! Continua menjant calçots! Descartado el viaje en el tiempo, tuve una segunda idea para ganar votos. Pensé, necesitamos un buen líder en Cataluña. Alguien con... Está bien. Ya me presento yo. Alguien con fuerza, con carisma, que sea capaz de movilizar a las masas. Perdón, te hauria d'haver deixat acabar. Exacto. Ya sabes cuál es tu papel, ¿no, Joan? Nos cedes los espacios electorales y callas. Oye, ¿por qué no te presentas tú? Ui, no. Tinc una feinada a l'Ajuntament. Encara he de desactivar totes les trampes que em va posar el Trias. Sabeu que em va posar cola al telèfon? Porto 5 mesos així. Voleu que truquem a la Monja Forcades? L'últim que sé d'ella és que està fent unes substitucions de Sister Act. Joan... Tu ets el líder del Tinglado. El nostre candidat hauria de ser com una extensió de tu. Una extensió... Tengo una idea. No, Pablo, per favor, no em matis. Ja callo, no diré més tonteries. Se presentarà mi cola. Home, per presentar una cosa inanimada, li hauríem pogut dir al rebell. Joan, ei, inanimada, dice, fíjate, cola, levántate y anda. Ostres! ¡Bravo! ¿Cómo os habéis quedado? Mola, ¿no? Ostres, perquè després diguin que tenim un problema de lideratge.